Diari de taller del 24/6/2020. Escolto masses coses. Tinc la sensació que escolto masses coses. Només vull aquest moment. Ara. Aquesta duració on el moviment és ineficaç i inexistent a l'entorn i a la circumstància. De fet, respon tota una voluntat. Sí, és veritat. És així. Podria no fer-ho. Podria inclús haver-ho evitat. Si no hi ha més remei, ja que sóc aquí, aprofito i ho faig. Però això no serà etern. Això no serà etern. Aquesta solitud és més que la mateixa mort, moltes vegades. I tots aquells que m'inviten a viure, que se'n vagin a la merda. Rates i rates. Un context ple de rates. Escolto masses coses. L'automatisme, la bogeria... Tot això està molt filosofat. Ha estat molt reflexionat. Deixeu-me en pau. Avui a les 6 de la tarda farem la pintura número 2261. A les 6 en punt iniciarem. No sé per què parlo en plural, perquè estic sol. El fet se'n projecta la consciència. Podria endevinar cada moviment, cada acció, com es desenvoluparà en aquesta fracció de temps. Però realment, tot el que se'n projecta a la consciència, francament, ni és ara res, ni després tampoc serà. El gest amagat, el gest ocult, la realitat no vista.